Investigadors de la Universitat Politècnica de València han ideat i patentat un nou sistema per a fabricar vigues que promet revolucionar els sectors de l'arquitectura, l'edificació i l'enginyeria civil. La pots imprimir en 3D, eh, en una impressora xiveteta, eh, es pot modular, és a dir, es pot transportar sense cap problema en vehicles eh, menudets i eh, es pot eh, utilitzar el plàstic, el plàstic que no saben què fer en aquest residu, Pues Així poden fer eh, estructures, eh, eh, vigues, per exemple, eh, en plàstic reciclat. A més, la viga incorpora una capa de formigó d'altres prestacions. És una viga híbrida, per tant, eh, necessita una capa de formigó en la zona més eh, comprimida i aquesta unió de formigó i plàstic eh, permet eh, que l'estructura sigui molt resistent. Resistent i molt lleugera i és que aquestes vigues pesen fins a un 80% menys que les de formigó o les metàl·liques. Per això no són necessàries ni grans grues ni camions per a transportar-les i instal·lar-les com fins ara. I a més, com és modular, el sistema d'unió és molt senzill. Qualsevol persona pot perfectament en dos operaris muntar-la sense cap problema. No necessita cimbratge, per tant... Eh el, el, el tren, l'autopista no, no queda col·lapsada ni tallada, el trànsit és fluid mentre s'està construint. I altre dels seus secrets el trobem al cos humà. Que estem aplicant algo de, de l'os humà, no? la zona de l'epífisis, eh, té una part molt esponxosa i la part externa està feta en un material òseo molt, molt dur. Eixe sistema hem intentat implantar-lo en l'interior de lo que és el sistema estructural del, del perfil segmentat i dona una qualitat resistent a un baix pes impressionant. Plàstic, impressió 3D, formigó i el nostre cos, una combinació perfecta sorgida dels laboratoris de la Universitat Politècnica de València que permet avançar cap a les construccions del futur.